T'has perdut mai en una etiqueta plena d'eslògans i números? Segur que sí, perquè ens ha passat a tots. Deixa de creure eslògans i aposta per llegir ingredients amb criteri. Pensa en una ràdio. Si no sintonitzes bé, el son no és nítid. Amb les etiquetes passa el mateix. Quan enfoques el dial correcte, el missatge és clar. Atura l'impuls de natural, fit, sense sucre. Mira la llista d'ingredients. El primer és del que n'hi ha més. Busca sucres amb àlies, dextrosa, xarop. Tria el producte amb la llista més curta i clara. Repeteixo, no te'n refis dels eslògans. Per exemple, compares dues barretes. A una hi posa proteica i a l'altra res. La proteica té 15 ingredients i 4 tipus de sucres. L'altra, 7 ingredients, llegums i fruita seca. Amb quina et quedaries? Si vols prendre decisions tranquil·les, segueix-me. Demà, a 2:15 del migdia, seguim amb la part 2.